Bon dia a tothom. Avui som a la Salada al nou club de pàdel de Sant Feliu de Guíxols. Això és Fredet TV. Comencem. Avui, 3 de juliol, s'inaugura el club de pàdel de la Salada, on s'hi han invertit 400.000 euros, més de 400.000 euros. Avui, a les 8 de la tarda, s'espera l'arribada de l'alcalde de Sant Feliu de Guíxols i també dels regidors. Bé, doncs hi ha un conjunt de 7 pistes de pàdel i 2 de tenis, entre elles una panoràmica. I també per aquells que no vulguin jugar al pàdel o a tenis, poden descansar en aquestes cadires que han posat aquí, a l'ombra i amb unes bones vistes. Platinas, el terror de las vecinas, restaurante La Salada, sangría para todos chicos y canapés. I com no podia faltar de cap altra manera, també hi ha una mica de música per passar una bona estona. Hola, doncs hem guanyat, no, Emi? Sí, i ara el millor de tot és el tercer temps, que és la cerveseta. Anem a fer una cerveseta. Enhorabona! Bueno, soc Mari Conchillo i hem estat jugant al torneig de pàdel d'inauguració de la Salada i els meus fills han guanyat, el Ferran, que és el fill gran, ha guanyat la final masculina intermig i les nenes, que són les peques, tenen 16 anys, han guanyat la final de femení iniciació. La Salada m'agrada pel gran ambient que hi ha, vale? I així, unes pistes de juga de collons. I passem del dia a la nit, doncs quan s'acabin d'acabar aquests tornejos hi haurà una festa, hi haurà una passadera de moda i també hi haurà un petit concert. Ens agrada la Salada perquè és una passada! Massa Fradera, Fredet TV, la Salada, Sant Feliu de Guíxols.